El màster consisteix en unes classes teòriques, teòrico-pràctiques, les pràctiques al centre i el treball final de màster. El que volem és complementar la formació dels graduats de CAFE per tal que puguin exercir la seva pràctica professional. Les classes teòriques estan molt en format del crèdit europeu i el que es vol són sessions de treball dirigit on sigui l'alumne el que arribi als coneixements. Les classes pràctiques s'intenta al màxim que l'alumne es posi en posició del futur professor que serà i en situació el màxim real possible amb un grup d'alumnes. Les pràctiques es fan amb tres centres que són reconeguts pel departament i que són centres referents amb nosaltres, amb tutors referents també. I el treball final de màster dona peu a aquella acreditació d'investigació que el mestre necessita per la seva pràctica docent. Sens dubte es tracta d'una decisió estratègica que situa la Universitat de Vic a primera línia de les universitats catalanes que ofereixen el grau de CAFE i, en definitiva, es tracta de poder donar continuïtat als estudis del mateix grau. Doncs, per poder exercir com a professors d'educació física és imprescindible haver cursat aquest màster. El màster aporta totes les eines que necessitaran per tal de dur la seva tasca, tant sigui en cicles de formatius com a l'ESO com a batxillerat. Els donem totes les eines perquè tinguin prou formació teòrica i també prou formació pràctica. I també els oferim els millors acompanyaments, tant amb els tutors de centres que, torno a insistir, són centres que nosaltres considerem òptims per realitzar les seves pràctiques, com el seguiment del treball final de màster, que estan sempre seguits per un doctor especialista en la temàtica que escollin. Va dirigit a graduats i llicenciats de CAFE, però també és possible que hi hagi algun interès per part de llicenciats en Medicina que tinguin diploma d'estudis esportius. D'altra banda, nosaltres potenciem sobretot l'ús de les noves tecnologies d'aprenentatge i comunicació. Creiem que és una part important de la formació que els alumnes coneguin aquestes eines i les sàpiguen utilitzar. De fet, no només hi ha una obligatòria específica d'aquesta temàtica, sinó que el seu ús és transversal al llarg de totes les assignatures del màster. El màster té un caràcter professionalitzador, però a més garanteix la possibilitat d'accedir tant al programa de doctorat d'innovació i intervenció educativa com el de salut, benestar i qualitat de vida. Doncs el motiu bàsicament és perquè jo vaig cursar la carrera de CAFE aquí a la UBIC i vaig veure que la part de docència d'educació era la que més m'interessava, la que més m'agradava. I llavors a partir d'aquí vaig decidir fer aquest màster i m'agrada molt el sistema educatiu que tenen aquí a la universitat. Bueno, doncs, per exemple, avui hem fet una activitat d'assignatura de programació en la qual hem fet una activitat que es treballava l'autoestima dels adolescents per intentar millorar una miqueta aquesta cohesió de grup i aquesta autoestima que tenen els nens.